Guanyadors de la Lliga Catalana de Horsball 2014. Campions d'Espanya de clubs de Horsball. I campions d'Europa de clubs de Horsball no han perdut ni un sol partit en tota la temporada. Figuren en el rànquing mundial de Horsball gràcies als èxits de l'equip, com a millor club del món de la història del Horsball i com a millor club del món del 2014. Els seus jugadors destaquen també, segons el World Horsball Ranking, com a millors del món del 2014. En Miquel Julià ocupa la primera plaça, seguit de Marià Clavell a la segona. En Gil Carbonès i en Guillem Tanyà comparteixen la tercera i en Carles Vila en la sisena. Tots ells han format part de les seleccions espanyoles aconseguint subcampionats tant d'Europa com del món i de les seleccions catalanes amb grans èxits tant en campionats d'Espanya com internacionals. Aquest 2014, a Alfesairau, Portugal, ha estat la tercera vegada que el SEEC ha guanyat la Champions League de Horsball, després de Lyon, França, el 2009, i a Ponte de Lima, Portugal, el 2011, convertint-se en el primer equip de tota la història en aconseguir 3 victòries europees.